L'equip de govern ha aprovat en solitari els pressupostos municipals per l'any que ve. Ni Convergència i Unió ni el Partit Popular han recolzat els comptes i han votat en contra. El pressupost de l'Ajuntament de Terrassa per al 2013 és de 160,8 milions d'euros, 1,3 milions menys que el d'aquest any, el que suposa una caiguda del 0,8%. La rebaixa respon a una disminució dels ingressos propis i de les partides de la Generalitat. En canvi, augmentaran un 5% les aportacions de l'Estat. Tot plegat en un context social on creixen les necessitats i demandes de la població, com a conseqüència de la crisi econòmica. Per aquest motiu, des del govern es defensa que es tracta d'uns pressupostos equilibrats i prudents, que prioritzen l'atenció a les persones, la reactivació econòmica i el manteniment de la ciutat. És el que dona resposta a les necessitats precisament dels ciutadans i ciutadanes de Terrassa en un moment, evidentment, en què la situació cada vegada és pitjor. És així. Si ara agafem qualsevol dels indicadors d'educació, d'atur, d'ocupació, del que vulguem respecte a fa dos anys, tots han empitjorat. Per tant, jo crec que aquí encara cobra el més sentit, i agafo les paraules del senyor Pérez, el realisme, la responsabilitat i la valentia. Hem de fer pressupostos creïbles, pressupostos que assegurin no només el present, sinó que mirin cap al futur, en un moment d'extrema dificultat. I estem en aquell moment en el que estem aprenent a gestionar l'escassetat. O sigui, aquest és en el procés, en el moment en el que, ens trobem. No? I per tant estem fent, jo crec que un exercici de realisme i de màxima responsabilitat política, en el que no valen les demagògies. O sigui, en aquest moment ja les demagògies ni molt més valen, no valen. I per tant s'ha de pensar diferent per uns escenaris diferents. Sí, aquest és el repte en el que estem nosaltres, però que està el conjunt probablement de municipis i de les administracions públiques. L'oposició ha presentat diverses esmenes als pressupostos. Convergència i Unió n'ha proposat 15 i el PP 36. L'equip de govern no n'ha acceptat cap. Malgrat estar d'acord amb les prioritats a seguir, no hi ha hagut consens sobre la forma. Amb les esmenes, Convergència i Unió vol canviar l'estructura societària, reforçar l'aposta per la promoció econòmica i la vessant social. El PP, en la mateixa sintonia, considera també que els comptes encara hi ha recorregut per optimitzar recursos i que cal més austeritat. Serà negatiu, bàsicament, perquè volem que aquest vot signifiqui un punt d'inflexió. Entenem que determinades coses no es poden continuar fent com s'estan fent. Llavors, per això, en la nostra presentació d'esmenes hem fet dos grans tipus o dos blocs d'esmenes que residirien per una part, per un cantó, amb esmenes de retorn pel que fa a algunes societats. Llavors insistiríem també en un grup d'esmenes que ja vam fer l'any passat, que era per millorar determinades línies programàtiques amb les quals nosaltres des del començament del mandat els hem ofert la mà estesa. És evident que hi ha més recorregut. És que vostès mateixos ho estan demostrant cada any, però forçats per la situació, no per voluntat política. Estan forçats a fer contenció i la fan. I nosaltres els estem dient, avancem-nos això i fem veritable contenció fins al final. I per tant, no ens juguem les paraules perquè li estem demostrant amb números. Evidentment, i després de no votar-nos cap de les esmenes que hem presentat, no votarem a favor, lògicament, de l'aprovació inicial del pressupost, la proposta de pressupost pel 2013. Tot i el vot en contra, des de l'oposició hi ha hagut un oferiment a continuar treballant plegats amb el govern. El PP ha insistit en la seva voluntat d'un pacte de ciutat per fer front a la situació actual. Convergència i Unió, per la seva banda, ha proposat buscar noves fórmules que incideixin en la despesa, implicant tant a polítics com a tècnics i personal laboral, mitjançant un compromís en les seves tasques que afavoreixi el creixement i la cohesió social. El rebut de l'aigua s'incrementarà l'any que ve en un 8,9% de mitjana, el que representa un encariment de la factura de més d'un euro per trimestre. La pujada no és lineal i, per tant, serà més baixa pels consums mínims i més alta pels que gastin més aigua, que poden pagar fins a 8 euros més l'any. Així s'ha aprovat al ple d'aquest desembre. Una de les novetats d'aquest increment és que hi haurà una tarifa social per a les famílies amb ingressos inferiors als 8.000 euros l'any, amb una bonificació de fins al 90% a la quota de servei. El Partit Popular s'ha abstingut per considerar que Terrassa paga la mala gestió d'empreses de fora de la ciutat. En definitiva, aquí hem intentat posar per davant els interessos de la ciutadania en un procés de diàleg, de negociació i de consens amb la concessionària.
L'altre fet diferencial és que hem tingut voluntat política per generar fórmules que minorin l'impacte d'aquest increment a les famílies que estan patint la crisi de manera més severa. Hem creat una tarifa social. Que aquí a Terrassa aquest increment no s'aplicarà igual que a altres llocs. Es crea una tarifa social, es posa una progressivitat en els trams i això, aquesta aplicació, que és la que ens pertoca votar, ens creiem que està ben feta. Alguien tiene que ponerse de parte del ciudadano de Terrassa, y yo entiendo, reitero, nosotros entendemos y hemos loado y nos hemos puesto de su lado en anteriores años cuando se congelaron las tarifas y subía en relación al IPC. Nos hemos puesto de su lado porque entendíamos esa postura, igual que ahora no entendemos por qué al ciudadano de Terrassa se le tiene que repercutir una mala gestión de una empresa que no es de la ciudad siquiera. L'encariment del rebut de l'aigua és conseqüència de l'augment de costos en l'abastiment, que costa un 13% més car que ara fa un any. Tot i l'augment, Mina Pública d'Aigües aconsegueix mantenir els preus en una franja mitja-baixa en comparació amb ciutats similars a Terrassa. L'aparcament soterrat de la plaça del Progrés és l'únic de la ciutat que l'any que ve mantindrà els preus actuals. La resta d'aparcaments actualitzaran preus i ho faran amb augments d'entre un 3 i un 3,5%. Els aparcaments gestionats per l'empresa municipal Egarbia, el de la plaça Lluís Companys, el de l'Avinguda Barcelona i el de la plaça Primer de Maig, a Sant Pere Nord, s'apujaran un 3%. Els aparcaments soterrats que gestiona l'empresa Saba, el de la plaça del Doctor Robert, el de la plaça Vella i el del Raval de Montserrat, han sol·licitat augmentar les tarifes en un 3,4%. Els dos aparcaments soterrats restants, el del Vapor Ventalló i el del Portal de Sant Roc, s'apugen en un 3,5%. L'oposició ha demanat supeditar les tarifes a un estudi més profund sobre l'aparcament en superfície en cada zona de la ciutat. Recordar també els preus d'aquests aparcaments. L'aparcament de l'Avinguda Barcelona, Lluís Companys i Primer de Maig estan força per sota del preu de la plaça del Progrés. Per tant, nosaltres el que intentem és congelar aquest de la plaça del Progrés perquè els ciutadans, els terrassencs, les persones que van a fer aquestes gestions de curta durada puguin fer-les utilitzant la zona blava, però en canvi, si tenen una llarga estada, es puguin aparcar. Tota la xarxa d'aparcaments de Terrassa a poc vagi convergint cap a un model únic d'aparcaments. És a dir, un dels raonaments pels quals s'apliquen aquests increments és consolidar un model en el qual la zona blava es prioritzi per les estades curtes, mentre que els aparcaments subterranis siguin per estacionaments de llarga durada. Si la plaça de Progrés resulta que tenemos al lado zona azul y las demás no tenemos zona azul y la ocupación no es baja, habrá que hacer más atractivo este tipo de estacionamientos. Y uno de los atractivos que podemos ofrecer al ciudadano, si no el más de todos ellos, obviamente es la tarifa. Y ya les adelanto que nosotros trabajaremos para el próximo año presentar una propuesta de resolución que revise las tarifas de estos aparcamientos. Les noves tarifes, que també incorporaran el 21% de l'IVA, s'aplicaran a partir de l'1 de gener. L'Ajuntament instal·larà desfibriladors als centres de gestió municipal i en espais recomanats pel tipus d'activitats o d'usuaris segons els informes de Protecció Civil, en compliment d'un decret que recomana la instal·lació de mesures d'autoprotecció en espais públics, el consistori assumirà el manteniment i els complements dels aparells. També farà un estudi per saber en quines activitats a les vies públiques i en quines zones o espais determinats s'haurien d'instal·lar desfibriladors. Aquest és l'acord que han arribat en el ple d'aquest desembre arran d'una proposta del Partit Popular. Nosotros creemos que podemos y debemos ser la vanguardia, el ejemplo a seguir, a ser de las primeras ciudades del territorio nacional de España que establece estas medidas de autoprotección al disponer de determinados espacios públicos. Incluyo al espacio público real, incluyo a la calle, al territorio natural del ciudadano. Esto supondría un cambio radical y sería la primera iniciativa que se aproxima a un plan comunitario de acceso público a la desfibrilización. A Catalunya, cada any perden la vida entre 3.000 i 4.000 persones per mort sobtada cardíaca. És a dir, després que el cor, per un problema elèctric, deixi de bombejar sang. Afecta persones de totes les edats i sexes i és imprevisible. L'única manera de salvar qui la pateix és intervenint amb un desfibrilador.
Aquest estudi ens aportarà els espais públics recomanables, no obligats, per instal·lar aquests desfibriladors en funció de l'ús que es fan de les activitats que es porten a terme o de les persones que estan en aquells moments actuant en allà. La normativa preveu que qualsevol ciutadà pugui fer ús dels desfibriladors en cas d'emergència, un cop es popularitzi el seu funcionament. El Partit Popular s'ha quedat sol defensant l'esborrany de la nova llei d'ensenyament que preveu canvis importants en el sistema educatiu català. El Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya, Verds i Convergència i Unió han consensuat una proposta que rebutja la nova llei per, entre d'altres aspectes, envair competències de la Generalitat, imposar el castellà per davant del català, fomentar la discriminació entre alumnes i atemptar contra la immersió lingüística, un model de bons resultats des de fa 30 anys. El model d'immersió lingüística ha esdevingut la principal eina de cohesió social de Catalunya. Catalunya ja disposa d'una xarxa escolar sense separació d'alumnat per raó de llengua. Així mateix, és un model que ha vingut demostrant el seu èxit, garantint l'aprenentatge del català infantil, especialment els que no el tenen com a llengua materna. Les competències lingüístiques del català i de castellà amb els alumnes que surten de les escoles de Catalunya són idèntiques. És més, en proves, molts, en relació amb altres comunitats autònomes, el domini del castellà aquí és superior que amb el d'altres comunitats autònomes. Per tant, vostès estan aquí dibuixant fantasmes quan no existeixen. La competència en educació va ser la primera competència que va rebre la Generalitat amb el restabliment de la democràcia. I ara hi ha la primera gran ofensiva per treure-la amb una actitud clarament immobilista i tancada per part del govern central, que després del rebombori i les reunions que s'han produït a Madrid no ha mogut ni una coma del fons de la mateixa. Por el contenido de la misma, por la exposición manipuladora y falaz que se hace de los hechos y la agresividad que se desprende de sus expresiones, con las calienta a la población de Terrassa, a la población civil en general, a la confrontación y a la ruptura social. Y es esta utilización partidista de los ciudadanos de Terrassa y de la institución que representa este pleno lo que nos avala para efectuar esta réplica. La moció demana la retirada de la llei i la dimissió del ministre impulsor José Ignacio Wert, reclama interposar recursos davant el Constitucional, donar suport a les entitats del sector i mantenir a Catalunya les inversions en ensenyament.